Aumenten els contractes de compravenda de cítrics amb clàusules abusives, segons els agricultors. Teòricament, la llei ho impedís, però la Unió de Llauradors explica què ocorre i que és fruit de la pressió dels operadors comercials. Un dels exemples que posa la Unió de Llauradors és el cas d'un operador comercial que ha comprat durant aquesta campanya de Cítric 170.000 quilos de taronja de la varietat Lanelate a un llaurador per 10 cèntims el quilo, un preu molt per davall dels costos de producció. Quan sabem que això està molt per baix del preu de cost, ens obliguen a posar que està conforme, que està venent per dalt del que li costa produir, i això és molt perillós a part d'abusiu, perquè pot sentar un president. Es preocupa que assumir estos costos puga perjudicar les pròximes campanyes, sobretot quan, com ens compta, este llaurador del càcer avant una collita, el sis, cada vegada més car. Sabones, barbaritats, a pujar totes les medicines, i els preus no són més cars, són més barats. La majoria no guanyen una guileta i es té inclús, perd. I la gent llaurador és així, perd, i segueix, eh?, però d'això, ai, m'està mal, és que era de mon pare o és que era de ma abuela. Segons reclama la Unió, s'hauria de fer un estudi dels costos reals de producció de totes les varietats cítriques perquè es publicaren de manera oficial per evitar abusos. Nosaltres demanàvem que n'és que era i se preu de referència en una horquilla del cost de producció i a partir d'ahir que se feren els contractes agraris al camp, però no ha volgut regular-se. Critiquen que l'Agència d'Informació i Control Alimentaris no actue d'ofici contra les grans empreses per a controlar que la compra-venda de cítrics complix les mesures recents aprobadas para mejorar la cadena alimentaria.